Hola, benvinguts a una nova edició de l'informatiu d'avui 4 d'octubre. Tot just ara repassarem, abans de tot, la informació més destacada. Sabadell protesta contra la pujada del preu de la llum. La plataforma en defensa de les pensions públiques reclama conèixer quan ha pujat el preu a la ciutat i quins talls en el subministrament es podien produir. 200 persones menys a l'expedient de regulació d'ocupació del Banc Sabadell. L'entitat financera redueix el nombre de treballadors a 1.700. Els sindicats, però, valoren la mesura com a insuficient. Sergio Dalma culmina amb gran èxit els 3 concerts d'aquest cap de setmana al Teatre Municipal de la Faràndula de Sabadell. El públic ha embogit amb l'artista sabadellenc. I en esports, el Sabadell cau a casa davant el Villarreal B per 0-1. Els d'Antoni Hidalgo no troben la senda de la victòria a Primera Federació. Un gol de Tassende just abans del descans va significar la derrota dels arlequinats. Avui, la Junta de Govern de l'Ajuntament de Sabadell ha anunciat 4 projectes nous per a la ciutat. El primer es tracta d'instal·lar 4 rampes als barris de Cifuentes i de Can Rull. La Junta de Govern ha aprovat la creació de 2 rampes per diferents zones dels barris de Cifuentes i Can Rull. L'objectiu és eliminar les barreres arquitectòniques que tenen aquests barris i fer més accessible alguns serveis pels veïns. En concret, s'instal·laran aquestes rampes al carrer de Beethoven amb la carretera de Terrassa, al carrer de Palestina amb la carretera de Terrassa, la connexió a la plaça de Ròmul entre els 2 nivells que conformen la plaça i també a l'enllaç entre els carrers de Becker i Plaute. L'altra aposta de l'Ajuntament de Sabadell és afavorir el benestar de la gent gran de la ciutat. És per això que des del consistori han decidit reactivar el Servei Municipal de Vacances Socioculturals per a les persones grans. Aquesta proposta, que s'ha d'acceptar en el ple municipal d'octubre, afectarà totes aquelles persones majors de 60 anys de la ciutat. Que és afavorir el benestar emocional i més després d'una pandèmia molt dura també per a la nostra gent gran, ampliar xarxa i el vincle social d'aquesta gent amb altres persones del seu entorn, mantenir viu l'interès per aprendre, conèixer, interactuar i descobrint també nous entorns fora del seu àmbit més tradicional, i afavorir també el benestar físic potenciant el moviment també amb aquestes caminades i activitats físiques que es programa també per acompanyar aquests programes de gent gran. I el govern municipal també portarà al ple l'aprovació de tot un seguit de mesures per reduir la contaminació acústica. En total s'han planificat un total de 25 actuacions que s'emmarcaran en la fase 3 d'aquest projecte. 20 d'elles orientades a la reducció de l'impacte de la contaminació atmosfèrica a la població i 5 d'elles orientades a la sensibilització acústica de la ciutadania i a la resta d'agents implicats. Per tal de poder fer un seguiment actiu de la contaminació acústica de la ciutat, des del consistori instal·laran diferents sensors per la ciutat. La plataforma en defensa de les pensions públiques de Sabadell protesta contra la pujada del preu de la llum. L'organització defensa els drets de la gent gran i reclama poder-se reunir amb l'empresa d'energia elèctrica per informar-se sobre quin és l'augment del preu a la ciutat i quins talls en el subministrament es poden produir. Una quinzena de persones s'ha concentrat aquest matí a les portes de l'oficina principal d'Endesa Sabadell per protestar contra l'augment desmesurat del preu de la llum que bat rècords mes a mes. La plataforma en defensa de les pensions públiques ha convocat la concentració amb l'objectiu de reclamar una reunió amb l'empresa elèctrica i conèixer com pot afectar aquesta pujada de preus al col·lectiu de pensionistes i gent gran. Queremos saber, ¿no?, los cortes de luz que hay en la ciudad, ¿no?, lo que sube la luz en la ciudad, porque eso afecta mucho también a las personas mayores, ¿no? No hay que olvidar que tenemos 8.000 pensionistas, ¿no?, que viven solos, de ellos 5.000 son mujeres y mayores, ¿no?, y hay una cantidad de este colectivo que vive la pobreza. Y vamos a generar los conflictos necesarios para que, si eso está ocurriendo, ¿no?, no se lleve a cabo y se tire hacia atrás. Des de l'organització avisen que si amb dues parts no s'asseuen a dialogar per intentar solucionar aquest problema, es duran a terme altres accions de pressió. Si això segueix així, no es dona ninguna resposta i tal, es plantejarem si fer una ocupació de l'oficina de la companyia per veure si entre tots les mobilitzacions que se fan aquí se fan arreu, perquè a Barcelona s'estan fent, a tot arreu s'estan fent. I això és el que tenim plantejat en aquesta qüestió de la llum, però tenim un altre front obert en el tema de les pensions. L'acte ha comptat amb el suport també del diputat d'Esquerra al Parlament, Juli Fernández, el portaveu dels Republicans a Sabadell, Gabriel Fernández, i la regidora del grup municipal, Elia Soriano.
El Consell Comarcal ha creat el Consell de la Gent Gran del Vallès Occidental, un projecte per detectar situacions de vulnerabilitat entre el col·lectiu de persones grans majors de 85 anys. Es crea el Consell de Gent Gran del Vallès Occidental, un projecte destinat a millorar la protecció i l'atenció social de les persones de més de 85 anys. Sota el nom Cuidem, aquest servei permetrà detectar i donar resposta a l'aïllament i la solitud d'aquest col·lectiu, que a la comarca del Vallès Occidental arriba gairebé a les 24.300 persones. El projecte comarcal és fruit de les necessitats detectades en l'estudi d'impacte de la Covid-19 a la ciutadania del Vallès Occidental i deriva del Pla d'Innovació per a la Protecció Social. Cuidem naixerà primer als municipis de Polinyà, Sentmenat, Rellinars, Ullastrell i Viladecavalls, però amb el temps vol arribar a més punts de la comarca. El Consell de la Gent Gran del Vallès Occidental neix arran de la pandèmia de la Covid-19, on una part de la gent gran ha hagut de viure la situació en soledat i aïllament. Ara es crea aquesta eina per millorar les condicions de vida i minvar la vulnerabilitat d'aquest col·lectiu, però ho fa també amb una visió de futur. L'any 2033 la població de la comarca serà més envellida, fins a un 22,1% d'habitants tindran més de 65 anys. Per això, la comunitat comarcal insta a reflexionar en els reptes socials i polítics que suposa el creixement de l'envelliment demogràfic i opta per vetllar per una vellesa digna i segura. El Banc de Sabadell redueix el nombre de treballadors afectats per l'ERO fins a arribar ara als 1.730. Tot i haver rebaixat en 206 persones aquest ERO, els sindicats consideren que aquesta nova xifra segueix sent insuficient i demanen canvis en les condicions econòmiques pel que fa a les sortides. El Banc de Sabadell ha reduït en 206 persones els afectats per l'ERO que s'estan negociant amb els sindicats. Després d'aquesta última xifra, el plantejament de l'entitat financera afectaria 1.730 treballadors. Tot i això, els sindicats continuen considerant que és una rebaixa insuficient per evitar acomiadaments forçosos. Entre el nombre d'afectats es trobarien 1.450 provinents de la xarxa d'oficines, 245 dels serveis centrals i 35 de les direccions territorials. S'estima, segons fonts coneixedores de les negociacions, que s'inclourà un quart grup d'un màxim de 50 persones d'entre 50 i 55 anys inicialment excloses de l'expedient. A banda de la reducció del nombre d'acomiadaments, la direcció de l'entitat també ha ofert una millora de les condicions econòmiques dels afectats. Pels treballadors d'entre 58 i 64 anys amb una antiguitat superior dels 15 anys, el banc contempla prejubilacions on s'abonaria el 57% del sou anual fins als 63 anys, amb un límit de 270.000 euros. Pel col·lectiu d'entre 55 i 55 anys i amb una antiguitat superior als 15 anys, la proposta nova és de prejubilacions equivalents al 55% del sou anual dels treballadors fins als 62 anys, amb el mateix topall de 270.000 euros. Per la resta de la plantilla, menors de 50 anys i majors de 56, amb una antiguitat inferior als 15 anys, la direcció proposa una indemnització de 30 dies per any treballat amb un màxim de 20 mensualitats, a banda d'una prima de 2.000 euros per trienni. Tot i la nova proposta, la plataforma conjunta de 5 dels sindicats, a falta de Comissions Obreres, insisteix que cal eliminar els condicionants d'edat i antiguitat per adherir-se a l'ERO. Així, el grup d'entre 50 i 55 anys també podran formar part de l'expedient. Tanmateix, demanen que es millori l'oferta de prejubilacions i que s'aposti per baixes atractives que mantinguin les condicions financeres dels treballadors. A nivell comarcal, el Vallès es manté un any més en el segon lloc del rànquing de competitivitat de les comarques de tot Catalunya de la Federació Empresarial del Gran Penedès. El primer lloc correspon al barcelonès i el setè a la nostra comarca. El Vallès Occidental ocupa el segon lloc en el rànquing de competitivitat 2021 de la FEGP, la Federació Empresarial del Gran Penedès. El primer lloc correspon al barcelonès, mentre que el Vallès Oriental es manté en el setè. L'índex de competitivitat comarcal analitza les diferents variables que destaquen com a punts forts i avantatges competitius i les debilitats o frens al desenvolupament. Segons l'índex sintètic, el Vallès Occidental té com a punts forts la disponibilitat del sòl i espais per l'activitat econòmica pel desenvolupament i la construcció d'infraestructures, el volum de mercat i d'activitat, així com la innovació i el desenvolupament tecnològic. També destaca per les xarxes de transports i comunicacions, la qualificació dels recursos humans per l'educació i la sostenibilitat social que habita la comarca. Com a debilitats, la comarca del Vallès Occidental es caracteritza per la falta d'esperit emprenedor i dinamisme empresarial i per la manca de sostenibilitat mediambiental. Des de l'obertura del mercat circular al mes de juny s'han pogut aprofitar més de 8.000 quilos de menjar que han anat destinats a entitats socials de tota la comarca. D'aquesta manera s'ha pogut evitar el malbaratament alimentari i s'ha contribuït a ajudar els col·lectius més vulnerables.
El mercat circular ha evitat el malbaratament alimentari de més de 8.000 quilos de menjar des de la seva obertura el mes de juny. Els aliments recollits es donen a entitats socials de la comarca per assolir el doble objectiu de la proposta: aprofitar la fruita i la verdura del mercat comarcal Mercavallès alhora que es contribueix a l'atenció dels col·lectius més vulnerables. Juntament amb el projecte Mercat Circular trobem el Recuperem, que es basa en l'aprofitament d'aliments a les escoles. Les dues propostes eviten el malbaratament de menjar fresc i de qualitat a través d'entitats d'iniciativa social que el distribueixen a famílies i a persones en situacions difícils. El mercat circular aporta valor social a la tasca comercial del mercat comarcal, sent així un clar exemple d'economia circular i de compromís social. En cultura, Sergio Dalma ha fet 3 concerts aquest cap de setmana al Teatre Municipal de la Faràndula de Sabadell, que han estat tot un èxit. El públic, alguns dels quals tenien les entrades des de fa 2 anys, han embogit amb l'artista sabadellenc. Prop de 2 hores de concert amb els seus temes més antics i els nous. Un repàs a la seva carrera musical, als seus 30 anys sobre els escenaris. Per Sergio Dalma, Sabadell sempre és especial. La veritat és que és molt, molt emotiu, no? Tornar, a més, amb un recinte com és el Teatre La Faràndula, que aquí recordo haver fet molts festivals de fi de curs, i ha sigut molt emotiu tornar i, a més, celebrar aquests 30 anys amb la gent de casa meva. Afortunadament, el públic que tinc sempre ha sigut molt fidel, i aquí a casa encara més. I poder, allò que diuen de ser profeta a casa teva, uf, encara em fa més il·lusió. Dalma va preguntar als espectadors què els hi demanava l'ànima i els va explicar què li demanava a ell. Jo penso que en aquests moments ser feliç, estar proper a aquella gent que estimes, disfrutar del que fas en cada moment, allò del carpe diem ara té molt, molt sentit. El públic sabadellenc i ballesà va respondre a tots els temes d'aquesta Fira 30 amb tant d'entusiasme que es van quedar amb ganes de més. I en esports, el Sabadell no troba el camí de la victòria a Primera Federació. Els arlequinats van tornar a caure divendres en la visita del Villarreal B a la nova Creu Alta, amb un gol de Tassende just abans del descans. El conjunt groguet va endur-se els 3 punts i va condemnar els d'Antonio Hidalgo a continuar en posicions de descens per tercera setmana consecutiva. El Centre Esports Sabadell va sumar divendres la segona derrota de la temporada davant el filial del Villarreal i segueix sense trobar el camí de la victòria a Primera Federació. Els arlequinats van entrar bé al partit i van gaudir d'algunes ocasions per avançar-se en el marcador, però la falta d'encert els va tornar a condemnar. Just abans del descans, Tassende va fer l'únic gol de la tarda pel conjunt groguet. En la represa, Antoni Hidalgo va haver de fer canvis en la recerca de l'empat, però l'equip no es va acabar de trobar còmode i tampoc va culminar les poques oportunitats que va generar. Triomf del Villarreal B a una nova Creu Alta amb 2.700 espectadors un divendres al vespre. La majoria va mostrar el seu malestar amb la dinàmica actual de l'equip al final del partit. Bueno, al final no és agradable per ningú que et diguin que marxis, sobretot d'un lloc que estimes tant. Però la gent paga la seva entrada amb tot el dret d'opinar i de dir el que pensa. No estan contents, és normal. Però jo continuaré fent el meu treball, deixant-me la vida com he fet des del primer dia, sabent que hem de millorar molt en les situacions, sobretot d'encert de cara a gol, perquè si no és impossible guanyar partits, i a partir d'aquí, bueno, respectar al màxim a la gent. I encara en futbol, a Primera Catalana, el Sabadell Nord va saldar amb victòria la primera jornada de Lliga davant l'Horta. Kent Moraima i Carlos Silva van encaminar el partit pels sabadellencs amb 2 gols abans del descans. Yusupov va retallar distàncies en la segona meitat, però els de Pablo Becerril van defensar el resultat per sumar 3 punts d'or. Bon estrena en Lliga del Sabadell Nord a Primera Catalana. El conjunt sabadellenc va superar diumenge la Unió Atlètica Horta al Municipal de Can Uriac per 2-1. Després d'uns primers minuts plens d'acció, durant els quals tots dos equips van gaudir d'ocasions i fins i tot d'un tir al pal, Vega va aprofitar una pèrdua de la defensa de l'Horta per deixar el gol en safata a Kent Murayama. Amb el marcador a favor, el Sabadell Nord va trobar-se molt còmode i va sentenciar el partit abans del descans, gràcies a un penal que va convertir el capità Carlos Silva. En la represa, els barcelonins van passar a dominar, però no va ser fins als últims minuts quan van aconseguir retallar distàncies amb la diana de Yusupov en el 77. Tot i això, els homes de Pablo Becerril van defensar bé les escomeses dels visitants i van sumar els 3 primers punts de la temporada. La gente se pensará que somos un equipo que va a estar luchando por la permanencia, pero estoy muy tranquilo porque me ha gustado mucho el equipo durante la pretemporada y después había que ver el reflejo durante el partido.
Molt bé, sobretot per això. El resultat al final és la conseqüència, però bueno, la primera jornada tothom té sempre dubtes d'on podem estar i el Sabadell Nord no és aliè a això. I a més, doncs, sabem que som l'únic pressupost zero de la categoria i que tothom ens posa en aquesta part de baix. Nosaltres, amb una plantilla bastant nova, el que teníem és les ganes de saber on estàvem exactament. I a part del resultat, com bé dius, hem demostrat que bueno, podem competir amb un equip com l'Horta, tenim moltes més ocasions que ells i amb una victòria que no ha estat anecdòtica, que no és fruit de l'atzar, sinó que és fruit de que els jugadors han fet un partit millor que l'Horta i això ens dona molta il·lusió, la veritat. I avui, a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès, entrevistem a Pol Rosselló, un actor i ballarí sabadellenc que tot just ara està d'enhorabona, està representant un musical a Madrid, Golfos de Roma. Ell forma part d'aquest repartiment que està ara mateix doncs, fins al dia 14 de novembre al Teatro La Latina. Benvingut, Pol, i gràcies per acompanyar-nos avui. Hola, què tal? Com està sent aquesta experiència? Com esteu vivint aquesta estrena que teníeu el 9 de setembre? Crec que la cosa va força sobre rodes, oi? Sí, va molt bé, molt bé, molt bé. Està sent una experiència brutal, està sent un somni, realment. Clar, això va començar a Mèrida, o sigui, ho vam estrenar aquí al setembre a Madrid, però ja ho havíem estrenat a Mèrida, al Festival de Mèrida, que també va ser increïble, amb el teatre romà que hi ha allà, era increïble. Llavors, portar-lo aquí també era readaptar una mica l'espectacle i la funció des de... O sigui, a Mèrida estava en un espai molt gran i l'havíem de portar a la Latina, que és un espai completament diferent. Llavors, també, tota aquesta readaptació i la benvinguda a Madrid que estem tenint i la bona rebuda, doncs, està sent superagraït i molt, molt xulo de viure aquest procés i aquesta experiència. Uh-huh. Entenc que és un musical, aleshores, que té força cintura, no? Que s'adapta bastant al lloc i a la ubicació on el representeu. Bueno, sí, això passarà en qualsevol muntatge, sobretot si s'ha de moure, no? Que es readapta una mica tota la forma perquè encaixi bé en el lloc on ha de seguir convivint. Vull dir que sí que és adaptable, però que és una cosa que sempre passa en qualsevol muntatge, no? Aquest musical, recordem, Golfos de Roma, inspirat en la pel·lícula de Richard Lester. És una història de picaresca, d'amor, també d'una mica de trampes, força còmica. No sé si ens pots fer 5 cèntims del que es pot trobar al públic quan vingui a veure-us ara mateix al teatre. És una bogeria, o sigui, és una comèdia d'enredo que va sobre un esclau que el seu objectiu és la llibertat, és ser lliure. Llavors, per tal de ser lliure, li demana al seu amo que aconsegueixi l'amor amb una cortesana. O sigui, per poder ser lliure ha d'aconseguir l'amor del seu amo amb aquesta cortesana. I a partir d'aquí doncs, s'embolica tot d'una manera que no us podria explicar perquè bueno, estaríem aquí tot el dia. No, i a més, millor no fer spoiler. Per tant, tenim aquest esclau que entenc que fa una miqueta la figura de Celestina, no? de Cupido, intentant juntar aquestes dues persones per aconseguir Exacte. La seva pròpia llibertat. Exacte. Ell no sap que serà tan difícil ajuntar aquestes dues persones perquè se li presenten moltes dificultats entremig i és el que fa divertida, no?, tota aquesta funció i totes les aventures que ha de viure per poder aconseguir la seva llibertat. Clar, és que l'argument ja engresca de per si sol, però hem de tenir en compte, per aquells qui no ho sàpiguen, d'aquest Golfos de Roma, compteu amb un gran de la comèdia i de les representacions d'aquí del nostre país, que és en Carlos Latre. Com és poder treballar al costat d'un geni, no?, com ell? És una passada. Treballar amb algú que està tan especialitzat en l'àmbit on tu també has d'anar, has de com alimentar-te, no? És una passada. Clar, ell és un humorista, ell, i un còmic increïble que de seguida t'ajuda. A més, és una gran persona que està sempre al teu costat i et pregunta com estàs, què necessites. T'ajuda també si tens alguna pregunta, alguna cosa que no acabes de trobar en escena. Ell t'ajuda, vull dir que és... A part de ser un gran professional, és una gran persona i treballar al costat d'algú així sempre és un gust. M'imagino que ha de ser un autèntic goig, no? I com arriba Pol Rosselló, un actor i un ballarí sabadellenc ja, amb força experiència en aquest món, però això entenc que és un gran salt, no? És la catapulta de poder anar a Mèrida primer, però sobretot a Madrid. Com es dona aquesta situació? Doncs mira, jo vaig començar estudiant a una escola de Barcelona, que és Aules, és una escola de teatre musical, i allà he estat 3 anys, de fet, ara estaria fent el quart any, però bueno, arrel d'estudiar aquesta escola doncs fas contactes i vas fent càstings, vas fent proves, coneixes gent que et vol, que no et vol, i llavors doncs, res, va sortir una prova, una audició, quan jo estava fent segon,
que era, no deien el nom del musical, sinó que demanaven actors que toquessin instruments, perquè a l'obra també toquem instruments mentre actuem i ballem, bueno, fem moltes coses, però una de les principals és que toquem. Llavors demanaven actors que sapiguessin tocar instruments i vaig anar a fer el càsting i res, em van agafar i ja està. I això funciona així i de cop canvi de vida i aquí vivint a Madrid. Un gir de 180 graus cap a positiu, total. Afortunadament. Sí. Poder aquestes oportunitats aprofitar-les posant Sabadell en el mapa, no? Que també entenc que és per treure pit. Exacte. Sí. Molt bé. I perquè entenguem una miqueta també a Pol Rosselló, ara em comentaves, no? Un actor multidisciplinar, si em permets l'expressió. Quin és el teu paper dins d'aquesta obra? Doncs mira, jo en aquesta obra faig de proteico, que t'ho direm una frase que diu el Carlos Latre al principi de la funció, diu els proteicos són 4 però hacen el trabajo de 40. Són els encarregats de fer els personatges petits que van apareixent i que potser no tenen importància a la trama, però que sí que tenen un cert paper, no? Per exemple, doncs un soldat o un mariner o de cop un eunuco. I és molt divertit perquè vas veient les mateixes persones fent de moltes coses a la vegada. A la vegada, a més, toquem instruments i a la vegada també se'ns ha volgut donar, amb aquesta versió, la figura del pallasso, del clown, ja que és una adaptació que porta tota l'obra en un circ, com si fos una companyia de circ ambulant que fa aquesta obra. Llavors, els proteicos, a part de fer tots els personatges, que són pallassos, sempre anem amb un nas de pallasso, i som això, els encarregats de fer tots aquests personatgets petits. I jo, com a proteico, tinc un personatge que potser és el que més destacaria, que és el Cupido, que és un personatge, una figura que apareix en els moments més tendres, els moments més d'amor, no? On hi ha totes les cançons, sobretot entre els dos personatges, entre el jove i la jove que s'enamoren, o, bueno, sí, totes aquestes escenetes així més on l'amor està viu, el Cupido hi és. I està allà, o ballant, o tocant, o fent el que sigui. És important, per tant, entendre que Pol Rosselló fa aquesta mega la figura camaleònica, no? De ser capaç de representar més d'un paper, que potser, com comentava, no? La trama argument no té aquest protagonisme, però que és vital i transcendental en el que és l'escenografia i una mica el fons, no? Que acompanya tota l'obra i també la fa, doncs, l'enriqueix d'alguna manera. Exacte, sí. És una de les coses virtuoses que té la funció, no? Que els que fem de proteicos i també els músics fem moltes coses a part de només tocar, sinó que a la vegada també actuem i ballem i toquem i cantem. És com la cosa virtuosa que té aquest muntatge, no? Si l'experiència en tenies, això entenc que està sent ja un màster, no? És a dir, és posar tota la carn a la brasa i cap endavant. Total. Està sent posar tot el que jo sé a l'escenari, cada dia. Vull dir que sí, realment està sent molt enriquidor. Enteníem, ho comentàvem també a l'inici de l'entrevista, això és fins al 16, no, 14 de novembre al Teatro La Latina de Madrid. Sí, això ho has dit i jo crec recordar que és fins al 16 de gener. Fins al 16 de gener, no sé si vale, potser dir, que les entrades de moment s'han posat a la venda fins al 14, exacte, podria ser? Exacte, segurament és això, segurament. Perfecte, és això, no? Sí. Llavors ho celebrem que s'allargui doncs, fins al 16 de gener, sí. Que la gent també sàpiga que encara tindrà més marge per poder anar a veure aquest espectacle, que entenc, exacte, com comentàvem, no? Que està tenint molt bona acollida entre el públic. No sé si t'han pogut arribar, sí, una mica feedback d'aquests doncs, mesos que porteu ja representant el musical. Sí. Clar, nosaltres veníem de Mèrida, que a Mèrida hi caben 3.000 persones de públic, i vam tenir una rebuda increïble, la gent reia tot, la gent estava allà amb nosaltres i era molt, molt increïble, no? Estar actuant en un teatre on tothom et respon a tot i veus la gent rient i movent-se, no? Perquè, clar, amb les mascaretes no la veus rient, però sí que la veus rient-se, movent... Bueno, vam tenir una molt bona rebuda a Mèrida. Clar, llavors teníem por de Madrid a veure com la gent... O sigui, com que el teatre és molt més petit, hi ha menys gent, la gent... No està de vacances, bueno, és diferent, no? Llavors teníem una mica de por, però realment hem tingut també molt bona rebuda, la gent surt molt contenta, dient que això, que és un espectacle molt rodó, molt per passar-s'ho bé, la gent és el que vol ara mateix, també, riure i desconnectar i divertir-se i no pensar en res més que estar veient una obra de teatre i disfrutar i gaudir del que fan a dalt de l'escenari. Mm-hmm. Vull dir que la gent estem tenint molt bona rebuda. Ho gaudiu també molt perquè doncs se't veu, se't nota, Pol, que estàs vibrant, no?, amb aquesta experiència. Això és el que comentàvem. Fins al 16 de gener ja no us moveu de La Latina, us quedeu allà. No, ens quedem allà, sí. Fenomenal. Doncs qui vulgui anar, qui pugui estar doncs, en aquelles dates, que crec que encara queda força temps per acostar-se a la capital, a Madrid, per poder disfrutar d'aquest espectacle. Amb en Pol Rosselló, sapigueu que teniu un ambaixador sabadellenc allà. Doncs, tant, que em saludin, que em saludin. Musical.
Sí, tant, sí, tant, que hagi quedat complet amb vint. Molts petons i moltes abraçades. Avui hem pogut conversar una estona amb en Pol Rosselló. Ens ha explicat aquest Golfus de Roma, una mica 5 cèntims, per no fer spoiler. Res, només desitjar-te molta més sort d'aquí en endavant, fins al final, i animar tota la gent que ens segueix que pugui venir-te a veure. Moltíssimes gràcies per tenir-me aquí. Moltes gràcies. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem, com sempre, demà a la mateixa hora i amb tota la informació del que hagi passat durant el dia. Gràcies per acompanyar-nos i per la seva confiança.